Al Col·legi l'Ave Maria de Manresa oferim, entre d'altres matèries complementàries, la d'interpretació i expressió oral. Des del curs 2015-2016 impartim a l'etapa d'educació primària aquesta complementària amb l'objectiu de reforçar l'expressió oral i així respondre a les necessitats de la societat actual en la que els nostres alumnes hauran de ser capaços d'interrelacionar-se en grup, intercanviant informació, escoltant, parlant, col·laborant en una conversa, és a dir, dialogant de manera assertiva i constructiva. Les propostes didàctiques que s'ofereixen s'articulen al voltant de 3 competències: la comprensió de textos orals, la producció de textos orals i la interacció oral d'acord a cada situació comunicativa. Utilitzem una metodologia activa que motivi l'alumnat a participar. Impartim la matèria amb la meitat del grup classe, de 12 a 14 alumnes, i observem el seu progrés i el reflectim en els informes trimestrals. Els continguts que treballem són comuns a la dimensió comunicativa oral de l'àmbit lingüístic i també als àmbits interpersonal i intrapersonal, ja que reforcem el treball en equip, l'expressió corporal, l'autoconeixement, l'autoestima i les relacions d'ajuda mútua i de confiança. Les activitats que desenvolupem amb el nostre alumnat parteixen de l'atenció plena cap a un mateix i cap als altres. La comprensió de textos orals es treballa mitjançant l'escolta de textos orals provinents del mateix docent, àudios, reportatges o notícies a partir dels quals han de demostrar la seva comprensió. La producció de textos orals la realitzen a partir d'activitats molt diverses que provoquin discursos, exposicions, monòlegs, diàlegs, recitació de poemes, la lectura en veu alta, atenent a la vocalització, el ritme, l'expressió i la projecció de la veu. La interacció oral la fomentem a partir de la pràctica teatral, raó per la qual organitzem cada curs escolar la representació d'una obra de teatre per a la qual cal llegir i memoritzar el text, assajar, preparar l'escenari i el vestuari, fins que arriba el dia en el que la presentem davant de les famílies i companys i companyes del col·legi. Dia a dia aquesta complementària ens aporta la satisfacció de veure el nostre alumnat content i motivat, que es posi en valor el treball en equip, que mica en mica es vagi perdent el pànic escènic, comptar amb la participació de les famílies, el reforç de la memorització, la dicció i la paciència, la confiança i la seguretat, i l'expressivitat gràcies a la comprensió. També es fomenta la creativitat, el respecte, la tolerància i la responsabilitat de formar part de l'equip i, per damunt de tot, la felicitat que s'experimenta davant del treball realitzat. En definitiva, i en coherència amb la missió del nostre col·legi de promoure una pedagogia activa i innovadora que considera els i les alumnes com a principals protagonistes de la seva pròpia educació, la interpretació és una eina pedagògica inclusiva que afavoreix el desenvolupament integral de l'alumnat, tot jugant. Vols formar part del nostre equip?